de la Diada Nacional. Enguany, la lectura del manifest institucional anirà a càrrec de Magda Casamitjana i Aguilar, que va ser regidora de l'Ajuntament de Roses del 1999 al 2013, també alcaldessa d'aquest Ajuntament del 2007 al 2011 i actualment és presidenta del Pacte Nacional per la Salut Mental. Magda, sisplau. Moltes gràcies, alcalde, regidors, exalcalde. Molt bon dia a tots, rosincs i rosinques. Manifest Diada Nacional de Catalunya 2022. El municipalisme català al costat del país. La Diada Nacional no és la commemoració d'una derrota, sinó que per les catalanes i els catalans l'11 de setembre és la reivindicació d'una nació que sempre s'ha superposat davant de totes les dificultats amb la resiliència, la determinació i la cohesió que es desprèn de la consciència que només si som un sol poble avançarem socialment i nacionalment. Els pobles i ciutats de Catalunya del 2022, com ho eren en el segle XVIII, som espais de trobada, de convivència, de cultura i d'homes i dones lliures i iguals que sense fer distincions de cap classe, com llavors treballem conjuntament per a un futur millor i lliure per les persones, pels nostres municipis i per la nostra nació. L'avenç nacional de Catalunya sempre ha vingut marcat per la democràcia i la voluntat col·lectiva de construir un futur millor per a les persones i les properes generacions. L'anhel nacional del poble català és inseparable de la democràcia, tal com vàrem demostrar el 9 de novembre i també l'1 d'octubre. Perquè només amb més democràcia podrem aconseguir els nostres objectius socials i nacionals. La democràcia és, sí, imbatible. Malgrat la repressió i la politització de la justícia, la voluntat lliure i sobirana d'un poble sempre acaba fent camí enfront l'adversitat. Les catalanes i els catalans sortim al carrer per la Diada Nacional, com tantes altres ocasions importants per als nostres pobles i per al país. Sobretot per expressar-nos i sobretot també per reivindicar-nos, tal com som i tal com volem ser. Des del municipalisme català seguirem acompanyant sempre el país en tots els avenços socials i nacionals, fent una crida a la mobilització, al compromís, a la defensa dels drets i llibertats, vivint l'11 de setembre amb esperit sempre cívic i sobretot participatiu, que és allò que ens defineix com a poble. Aquest ha estat un mandat especialment difícil per als pobles i ciutats, on hem hagut d'aprendre a conviure amb una pandèmia global i les seves greus conseqüències sanitàries, socials i també econòmiques. També amb una crisi de l'energia o amb la inflació afectant greument a les economies, sobretot de la gent qui més pateix. I ho hem fet amb el rigor, el compromís amb la ciutadania, la voluntat de servei públic i la força del municipalisme que portem a l'ADN tots, que porteu a l'ADN tots els alcaldes i alcaldesses i també regidors i regidores de tot el país. Ara que tenim aquí la Diada Nacional, tots els ajuntaments del país estem a punt perquè aquesta Diada sigui, com sempre, la Festa Nacional de Catalunya, omplint tots els carrers i places plenes de gent, de senyeres i d'esperit festiu, però també reivindicatiu, com la millor manifestació d'allò que som com a poble i que volem projectar al món. Les nacions són un territori, també una llengua i també una cultura. Són totes les persones que hi viuen, però són també els moments de trobada, de reafirmació i de mostrar-se al món com allò que són, un sol poble. I en tots els moments importants del país, el municipalisme està sempre al costat i acompanyant el país i el seu camí. Visca Catalunya! Moltes gràcies, Magda, per aquesta lectura. Tot seguit, i per amenitzar aquest acte institucional, tindrem l'actuació de Madame Moustache,
crec que és coneguda per tots, però bueno, una miqueta del resum. L'any 2019 va publicar el seu tercer disc, titulat Neurones, un treball que completa el seu anterior àlbum, Batex, de l'any 2017, dues obres amb una vinculació conceptual que han suposat un doble pas decisiu en la definició de la seva proposta creativa, amb un aire més electrònic, però amb la mateixa inspiració intimista. Avui ens faran cançons d'aquests dos discs i també d'Oi, el seu primer disc. I tot seguit, a continuació, les tres alumnes del Consorci per la Normalització Lingüística de Roses, l'Emma Alcalà, nascuda a Còrdova, la Nàsia Socri, del Marroc, i la Macarena Milagros, a Daro, llegiran el pregó de la Diada. Moltes gràcies. feta de pors i manies, avui tot torna a començar. Mira, els núvols dansen quan camines, i al teu voltant és una fira, núvols de sucre per berenar. I és que dins del teu pit torna el delit, fanalets la festa i l'orquestra tarareja una cançó que l'omplen de sons, notes que s'enfilen per l'orella i li pinten de besada els racons. Nina, t'aspires i en un mirall quan et mires t'hi tornes a veure tu. I és que dins del teu pit hi torna el delit, fanalets de festa i l'orquestra tarareja una cançó que l'omplen de sons, notes que s'enfilen per l'orella i li pinten de besades els racons. I és que dins del teu pit hi torna el delit, fanalets de festa i l'orquestra tarareja una cançó que l'omplen de sons, notes que s'enfilen per l'orella i pinten de besades els racons. Gràcies. Una tarda improvisada que no havíem planejat, un cafè amb llet de civada en algun bar amagat. Mencionem els clàssics amb un parer esbaltat. Escapem de la rutina
que no hi ha un demà, canviant de ruta que comença a llampegar. Volíem anar a la muntanya i hem acabat al mar. Regala'm mil estones. Regala'm mil estones. Una platja deserta, un xiringuito perdut, una jungla d'edificis de ciutats del futur. L'escenari és imperfecte i exquisit el conjunt. Un somriure, una conversa, un silenci valuós trencat per algú del públic que li ha entrat la tos encadenant rialles que volen repòs per no ofegar-se. Regala'm mil estones. Regala'm mil estones. Dormirem sota el sostre del millor hotel. És gratuït de 1000 estrelles, que avui són nostres totes elles. Dormirem sota el sostre del millor hotel. És gratuït de 1000 estrelles, i avui són nostres totes elles. Dormirem sota el sostre del millor hotel. És gratuït de 1000 estrelles, i avui són nostres totes elles. Tip-tap-tap-tap, tip-tap-tap, sa-ra-pa-pa-pa-pa, tap-tap-ki-ra-pa-pa, tap-tu-di-tu-di-tap-tap, tip-tip-tip-tip-da, shoo-ra-pa-pa, tip-choo-ra-pa-ra, tip-ki-tip-tip-da-pa, sa-ra-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa, pa-ru-ti-ga-ra, tu-tu-ra-ru-ru-tap-tap, tu-ru-ru-tap, tu-ru-ru-tap, tu-ru-ru-tap-ta-ra-ra-pa, tu-tu-ru-ru-tap-ta-ra-pa, tu-ru-ru-tap-tap, tu-ru-ru-tu-ru-ra. Moltes gràcies. Deixem pas als següents. Bon dia a tothom. Em dic Emma. Vaig néixer a Còrdoba i vaig arribar a viure a Catalunya, a Roses, l'any 2019, amb el meu fill i el meu marit, després d'haver viscut a Cantàbria i Mallorca. Sempre he pensat que la millor manera de conèixer un país és coneixent el seu idioma. Per això, de seguida que vaig arribar aquí, vaig tenir clar que havia d'aprendre català. És una senyal de respecte, però també un compromís amb mi mateixa. Només tinc paraula d'agraïment cap a les professores de l'Escola de Català que no només t'ensenya una llengua, sinó que t'ensenyen a estimar una nació i també com es pot transmetre coneixements des de la humanitat i l'estima sincera. Estic molt orgullosa de dir que algunes de les persones que vaig conèixer com la meva professora ara són les meves amigues, com la Raquel Oliver. Gràcies a la seva tasca fan millor la societat i també la vida de les persones que arriben aquí. També el meu fill aprèn el català a l'escola, escola catalana i en català. Per a mi és una alegria i una tranquil·litat que el meu fill estudi en català. No només perquè vol que, a més del castellà que parla amb el seu pare i la seva mare, el català sigui també la seva llengua, sinó perquè això li donarà les eines que necessita. Vull que
el meu fill visqui a Catalunya, com un català més. L'escola en català li garanteix aprendre les dues llengües en plenitud i amb això tindrà les mateixes oportunitats a la vida que la resta dels seus amics i amigues de classe, independentment de la llengua que parlin a casa seva. El català és igualtat, és unitat social. El català és el seu futur. Avui, la Diada Nacional de Catalunya és un dels dies que em sent més orgullosa de formar part d'aquest poble i de conèixer la seva parla. Treballem junts per mantenir-la, fem-la servir, estimem-la, cuidem-la. Moltes gràcies a tothom, visca Catalunya i visca el català. Bon dia a tothom. Em dic Nasia. Soc marroquina i a la meva vida he viscut a llocs diferents. Però al final vaig decidir, jo i la meva família, establir-nos definitivament a Roses, que ara és casa nostra. Des del primer dia que vaig arribar aquí em va agradar aquest país. Em va agradar tot, em va agradar la gent, em va agradar la manera de parlar, em va agradar la cultura i em va agradar el paisatge. Volia formar-ne part i, sobretot, volia entendre la gent i que ells mantinguessin a mi. Volia aprendre la llengua com els meus fills també l'aprenen a l'escola. Per això em vaig apuntar a les classes de català. La llengua et permet formar-ne part d'un lloc. La llengua m'ha obert moltes portes i m'ha permès conèixer a molta gent. Amb la llengua em sento part d'aquest país, em sento part de les seves festes, de la seva història i també de les seves celebracions, com la Diada Nacional que avui celebrem. Per això agraeixo a l'Ajuntament que m'hagi donat l'oportunitat de parlar avui davant vostre. Per aprendre català he trobat molta ajuda, però també alguns problemes. Molta gent segueix encara entossudida a parlar-me en castellà, encara jo els hi parlo en català. Per això vull acabar demanant-vos la vostra ajuda. Ajuda per a mi i per a milers de persones que estem aprenent el català. No canvieu d'idioma amb nosaltres. Ajudeu-nos, parleu-nos en català. Doneu-nos l'oportunitat d'aprendre la llengua d'aquest país, que ara també és el meu i dels meus fills. Gràcies a vosaltres i visca Catalunya i visca el català. Bon dia a tothom. Em dic Macarena. Soc d'Argentina, però fa 2 anys i mig que visc a Roses. Quan vaig arribar a Catalunya, vaig sentir la necessitat d'aprendre el català per poder comunicar amb la gent i per poder seguir el ritme amb els meus fills a l'escola. L'any passat vaig començar el curs de català presencial. La meva experiència amb el curs ha sigut molt satisfactòria, tant amb la seva professora com els meus companys. Respecte al material d'estudi, els deures, els llibres, tot molt complet i clar. Hem aconseguit establir un àmbit bo d'estudi, de respecte, ajudar-nos entre nosaltres. Ens animaven a parlar català per poder aplicar totes les coses que hem après al llarg del curs. Tenir un grup format per companys de totes les edats i països. Segueixo en contacte amb alguns d'ells, amb els que continuaré aprenent el proper curs. Com a no catalano parlant, vull destacar com és important per nosaltres anar a diferents establiments i que ens parlin català. Així, ens ajuden a fomentar l'escolta i la parla de l'idioma que estem aprenent. En el meu cas, és molt important tenir l'oportunitat d'aprendre per poder llegir avui aquestes línies i sentir-me una mica més part d'aquesta cultura que tant m'agrada. Gràcies a la meva professora Anna i a tot el personal de l'Oficina de Català, Calanita, per el seu esforç i per la bona transmissió d'aquesta llengua. Moltes gràcies a tots. I volem acabar amb les 3 frases de Joana Raspal que s'ha utilitzat per la Diada d'aquest any. Respira fort, que l'aire és teu. Trepitja ferm que el lloc és teu. Respira fort, que l'aire és teu.
per combatre. Cadenes d'electricitat i polles d'enrajar. I 1, 2, 3 i la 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 la. Podeu posar unes palmes, no passa res, és gratuït. La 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 la. I per què no aprenem del passat? I per què un nen ha de viure espantat? Digue'm per què és delicte donar una mà. No admetrem la vergonya de ser menys humà. D'aquests escacs ganya toujours le roi. El peu caigut que brama non porta pa. Aquests escacs ganya toujours le roi. I el peu caigut que brama non porta pa. Digue-li que plora. 1, 2, 3 la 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 la. La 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 la. Us atreviu a cantar sol? Què passa? No hi tan malament, no m'agraden les paraules que només volen fer mal i les persones que et queixaven i que et miren des de dalt. Cada dia se'n fer petons fent anetes pel racó. Els demans a mil històries que per culpa de l'esqueri van guardar dins un calaix els que deixen de tendresa per poder seguir endavant. Camuflats entre respecte i la doble moralitat. Ja n'hi ha prou de tonteries, només l'amor és important. Vine al meu món de mil colors, on trobaràs aixopluc sempre que et sentis perduda. L'he construït per gent com tu, que se sent del mar l'escuma. Aquí podràs ser en llibertat, el que sempre has desitjat i no t'amaguis sota l'ala. Convertirem en una flor cada bomba, cada bala. No ves que tanta ràbia només torna al final, on el món cau a les brases d'un futur irracional. Ja els antics ho proclamaven, res fa pura l'estima, siguin dos lletres o cantanes o qualsevol combinació. Si les dues implicades ho volen, estan d'acord, que nassos i fas allà donant la teva opinió, opinió que no importa qui narra aquesta història, que només vol un món millor. Vine al meu món de mil colors, on trobaràs aixopluc sempre que et sentis perduda. L'he construït per gent com tu, que se sent del mar l'escuma. Aquí podràs ser en llibertat, el que sempre has desitjat i no
mil colors, vine al meu món de mil colors. Aquí t'espero, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Que vine amb mi. Gràcies. Moltes gràcies, Madame Mustache, i moltíssimes gràcies també Emma, Nàsia i Macarena per les vostres paraules. Tot seguit donarem pas al Parlament de l'alcalde de Roses, Joan Plana, i per cloure l'acte tindrem la interpretació del cant dels segadors. Bé, bon dia a tothom. Regidores, regidors, exalcaldessa Magda Casamitjana, exalcalde Carles Pàramo, estudiants de l'Escola de Català, membres de les entitats i ciutadans i ciutadanes que ens seguiu aquí en directe o a través de les xarxes socials. De nou, ens tornem a trobar per celebrar la Diada Nacional del nostre país. És un acte cívic i d'autoidentificació que té lloc a la pràctica totalitat dels països del món. Totes les nacions, les més antigues i les més modernes, les més grans i les més petites, i també aquelles que tenen estat i aquelles que no en tenen, escullen un dia del calendari per celebrar i enorgullir-se de la seva existència i de la seva continuïtat al llarg del temps. La principal diferència que podem trobar entre uns llocs i els altres és quin és el motiu que cada un escull per tal de determinar el seu dia. Alguns tenen origen religiós, d'altres recorden el naixement o la mort d'algun personatge cèlebre. Alguns escullen la data en què varen assolir la plena llibertat nacional, o bé, fins i tot alguns encara, per desgràcia, malgrat trobar-nos al segle XXI, segueixen glorificant episodis d'infaust record com el colonialisme o l'imperialisme. El nostre, però, és un cas particular i em reconeixereu que poc habitual. Catalunya recorda una derrota militar. La derrota de les tropes catalanes contra els exèrcits espanyol i francès lleials al rei Felip V l'any 1714. Una derrota que, a més, va significar un dels episodis més devastadors de la nostra història, amb la supressió de les institucions catalanes, les Corts, la Generalitat i el Consell de Cent, i també la prohibició de la nostra llengua i els nostres costums. L'origen de l'elecció d'aquesta data l'hem d'anar a buscar a l'11 de setembre de 1886, quan el llavors canonge de la Seu de Vic, Jaume Collell, va convocar una missa a l'església Santa Maria del Mar de Barcelona per homenatjar els herois caiguts, els màrtirs de l'11 de setembre de 1714. Des de llavors, la data va anar adquirint una adhesió ciutadana cada vegada més massiva, fins a arribar sobretot als anys 20, en què ja era plenament reconeguda per tothom com la Diada Nacional de Catalunya, i a partir de la Mancomunitat i sobretot a partir de l'època de la Generalitat Republicana assoleix un caire molt més institucional. Finalment, l'any 1980 va ser declarada oficialment com la festa nacional pel govern presidit llavors pel president Jordi Pujol i fins als nostres dies. Però ni aquell canonge de Vic de finals del segle XIX, ni els homes de la Mancomunitat, ni després els presidents Macià, Companys o Pujol, van voler celebrar una derrota. Van voler, això sí, homenatjar a persones que van lluitar fins a les últimes conseqüències en defensa de la llibertat,
en defensa de les seves institucions i en contra de l'absolutisme borbònic. Però sobretot, l'11 de setembre es va escollir perquè mai oblidéssim com d'orgullosos hem d'estar de nosaltres mateixos. Orgullosos perquè, malgrat el poder incommensurable que sistemàticament i durant segles ha intentat dissoldre la realitat catalana en el bassal de la història, hem estat capaços de resistir i de mantenir-nos dempeus i plenament conscients de ser un poble. Ni per la força de les armes ni per la força de les lleis han aconseguit el seu objectiu. Catalunya ha sapigut encarar els grans reptes dels últims segles i ho ha fet sense totes les eines d'un estat de les quals altres nacions sí que han pogut disposar. De fet, sovint ho ha hagut de fer amb aquestes mateixes eines, treballant activament en contra seu. I malgrat això hem construït un país obert al món, amb una economia dinàmica i competitiva, que atreu inversions exteriors. Hem preservat unes institucions històriques que, tot i mancades de molt del poder que voldrien, ens relliguen i ens mantenen units amb el nostre passat. I també hem estat capaços de gestionar el fenomen migratori que des de mitjans segle XX ha estat pràcticament una constant, construint un país divers i orgullosament mestís, unit i plenament conscient de compartir un projecte de futur destinat a millorar la vida de tothom. Deixeu-me fer un esment especial a aquest últim punt. Si Catalunya ha mantingut contra totes les adversitats quelcom tan essencial com la seva consciència de ser, ha estat en gran part per la nostra llengua. La supervivència del català, n'estic fermament convençut, va intrínsecament lligada a la nostra supervivència com a comunitat nacional. El català ha estat el ciment de la nostra societat, l'element cohesionador que ens uneix a tots, independentment de la nostra procedència, i que ens dona aquesta noció d'identitat compartida. Una identitat oberta i no excloent, una identitat a la que tothom, independentment de la raça, del lloc de naixement, de l'ideari polític o de la religió, es pot sumar. Una identitat a la vegada profundament catalana i espiritualment universal. Això ens ajuda a entendre l'obsessió que tenen alguns per condemnar la nostra llengua a un segon pla, a un paper folclòric o domèstic. Saben que empobrint el ciment debiliten el mur. Un mur que fa segles que intenten derruir sense èxit. I per això mateix hem de conjurar-nos avui més que mai per enfortir aquest ciment, per enfortir la nostra llengua, defensant en primer lloc les institucions que ens donen les eines per fer-ho. La Generalitat, el Parlament, els ajuntaments. Tots voldríem que totes elles fossin més poderoses del que són. Tots voldríem que tinguessin menys limitacions de les que tenen, però com bé ens va ensenyar el moviment catalanista des dels seus orígens al segle XIX, sense institucions, el país és coix. Sense institucions, les idees tenen més dificultat per convertir-se en realitats. Sense institucions, estem desarmats davant el perill. Centrem-nos, doncs, a cuidar-les i a defensar-les, més que no pas a menystenir-les o a vegades a assenyalar-ne nosaltres mateixos les seves febleses. En segon lloc, també l'èxit del model d'escola catalana ha jugat un paper clau en la preservació de la llengua. Un model d'immersió lingüística que ha estat recentment amenaçat per governs reaccionaris o per tribunals ideologitzats. Refermem una vegada més el ple suport a la comunitat educativa, que desenvolupa una tasca de qualitat pedagògica, adaptada a les realitats socials diverses del nostre país i que garanteix el ple coneixement de les dues llengües oficials a tot l'alumnat. Celebrem també la renovació dels consensos en matèria de política lingüística al Parlament, que ha permès l'aprovació d'una nova llei per fer front als intents d'imposició d'un model de percentatges. En tercer lloc, la tasca de tantes i tantes entitats en defensa del català ha estat un altre factor determinant. Fins i tot en els temps foscos del franquisme hi havia moltes entitats, que de manera clandestina i subversiva treballaven per mantenir l'idioma. Òmnium Cultural n'és un molt bon exemple i em permetreu que el destaqui especialment. I avui en dia gaudim d'una rica xarxa associativa que en col·laboració amb l'administració desenvolupa una gran feina per a la societat civil. Com ara tots els participants en el Consorci per la Normalització Lingüística, des de les persones que s'apunten a les classes fins als voluntaris que fan possible l'aprenentatge a través de la conversa. Aquest any hem volgut convidar per fer el pregó
a 3 persones que van decidir donar un pas valent per aprendre el català al Consorci quan varen arribar a Catalunya. Gràcies, Emma, Nàsia i Macarena. Gràcies per ser avui aquí. Gràcies pel vostre compromís. Sou un autèntic orgull i un exemple pel vostre país. Aplaudiments, sisplau. Molt més que merescut. I també vull fer referència a un altre element de gran rellevància, el consum de cultura en català. Quan dic consumir cultura, evidentment vull dir també... Ui, va. Deia, quan parlo de consumir cultura en català, em refereixo, evidentment, a llegir llibres i diaris en català. Però també em refereixo a escoltar música en català. Em refereixo també a ser presents en la gran via de consum cultural del segle XXI, l'audiovisual. Hem comès massa vegades l'error d'infravalorar, fins i tot a vegades de caricaturitzar, aquesta batalla. Però és fonamental. Necessitem programes musicals de consum massiu en català i l'èxit incontestable d'Eufòria, que aquest estiu per cert hem pogut gaudir a Roses, n'és una prova molt clara. Necessitem també que Netflix, que HBO parlin en català. El nombre de continguts en versió original en català, doblats o subtitulats a la nostra llengua, ha augmentat sensiblement en l'últim any, fins a arribar a tenir estrenes de primera divisió mundial que podem veure en aquestes plataformes en la nostra llengua, com és el cas del Senyor dels Anells. Encara queda molt, encara queda moltíssim, queda una barbaritat, però hem de ser molt conscients de com ha costat donar aquests passos i com d'importants són. En aquest àmbit recordo sempre les paraules que em va dir un dia un diputat a Madrid, en Gabriel Rufián, que ha treballat en aquest tema de manera molt directa i sentida, una persona nascuda en un barri castellanoparlant, amb un entorn gairebé exclusivament castellanoparlant i que pràcticament, com tants i tants altres joves d'aquest país, l'únic català que sentia quan era jove, l'únic català que li va permetre aprendre la llengua era el català que sentia a l'escola i el català de bola de drac. Gabriel em deia, potser només els que vam aprendre a estimar el català gràcies a l'audiovisual som plenament conscients de la importància de tot això. En definitiva, ja per anar acabant, avui hem d'estar molt orgullosos del que hem fet. Hem d'estar molt orgullosos de formar part del nostre país. Però també és un dia per ser conscients de les dificultats a les que ens enfrontem i a comprometre'ns amb nosaltres mateixos i amb totes les persones que tenim al nostre costat a seguir persistint en la lluita a l'hora de fer-hi front. Recordant sempre unes paraules del president Tarradellas, que va pronunciar l'any 1980 en la sessió solemne de recuperació del Parlament de Catalunya, que des que vaig tenir l'honor de ser escollit alcalde de Roses he procurat que sempre acompanyin la meva actuació i que avui vull compartir amb tots vosaltres perquè crec que són un autèntic himne al qual ens hem de conjurar. Deia el president Tarradellas, conec molt bé, comprenc molt bé que alguna vegada us ha estranyat la meva insistència a assenyalar que el nostre serà un futur dur i difícil. Us prego que de cap de les maneres no vegeu que en les meves paraules hi ha ni una ombra de descoratjament. Res de tot això. Som filles d'una llarga vida de servei al servei de Catalunya, que m'ha ensenyat que per tal de vèncer els obstacles i els nostres adversaris, el primer que cal fer és no desconèixer-los i encara menys menysprear-los i valorar la seva capacitat de combat i les seves possibilitats de triomf. Avui més que mai estic convençut que solament fent-ho així podrem guanyar, sense desviar-nos d'aquest precepte. Creure que som els més intel·ligents, els més ben preparats i que perquè tenim les raons la donaran és un greu error que ens ha portat sempre a dramàtiques decepcions. Em sembla que mai serem prou exigents amb nosaltres mateixos si volem realment triomfar. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Seguim conscients que no podem deixar de remar,
que malgrat tot el que hem viscut, res no està assegurat i que són molts els que no deixaran d'intentar que la barca tombi. Però així com ells seguiran tossuts volent forçar el naufragi, nosaltres ens mantindrem ferms, decidits, mantenint-nos a navegar malgrat les tempestes, sempre endavant i fins a Ítaca. Visca la Diada Nacional i visca Catalunya Lliure! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba un cop de fals. Un cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. I que tremoli l'enemic en veient la nostra ensenya, com fent caure espigues d'or, i quan convé seguem cadenes, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, bon cop de fals. Bé, moltíssimes gràcies a tothom per venir i ara, com a recompensa per haver aguantat aquí al sol, teniu un esmorzar aquí a l'esquerra.